España, antes roja que rota. Calvo Sotelo. El 1973, a París, a l'exili, apareix aquest informe sobre la persecució de la llengua i de la cultura catalana sota el franquisme. Quan apareix, ho fa sense signar. Ressegueix més de 30 anys de polítiques contra la identitat catalana. I ara s'ha reeditat el mateix llibre amb el nom de l'intent franquista de genocidi cultural contra Catalunya. Ni nacionalismo vasco ni separatismo catalán. De aquí en adelante no puede haber en España sino españoles, y el que no quiera ser español se tendrá que marchar del territorio nacional. La conclusió és clara. Catalunya ha patit un genocidi cultural. Durant molt de temps, però sobretot a partir de 1939, s'han intentat esborrar els trets que ens fan especials i diferents als catalans. Llengua, cultura, institucions, publicacions, editorials... Tot ha estat esborrat, tot el que ens fa una nació. Els líders polítics, intel·lectuals i gent de la cultura, emmudits o exiliats. Els catalans que volen viure la seva identitat plenament, represaliats i perseguits. L'autor és Josep Benet i Morell, activista, advocat i promotor cultural de les personalitats més destacables de Catalunya del segle XX. Pocs anys després serà diputat del Parlament de Catalunya i senador i impulsarà el Centre d'Història Contemporània de Catalunya, avui amenaçat, que ha servit com a guardià de la memòria històrica dels catalans. Benet estudia en aquest llibre els discursos que van legitimar la conquesta de Catalunya i la destrucció de la seva cultura nacional. Porque España quiere vivir, sabrá demostrar en momentos definitivos que toda ella es castellana. La petición de independencia podría y debería contestar-la España con lenguaje de cañón. Frases com aquestes les trobareu en el llibre de Benet. Benet conclou que la Guerra Civil ha tingut una dimensió sovint inexplorada, la nacional, per reduir Catalunya a una província de Castella. Estudia les mesures i l'abast d'aquesta repressió, el seu impacte i la seva pervivència. El llibre arriba a moltíssima gent i causa un gran impacte. És testimoni d'una època i d'una ferida que cal superar per tornar a posar Catalunya al lloc que li pertoca. Aquest 2026, l'editorial Base publica la reedició d'aquest clàssic, que encara és de plena actualitat. Per conèixer la nostra història nacional i aprofundir en la consciència de la catalanitat. Per enfortir-la i saber de què ens defensem.